Va néixer per quedar-se als immobles dels bancs rescatats el 2012. I 8 anys després, la Sareb manté centenars de pisos buits a Barcelona. Ara, els col·lectius en defensa de l'habitatge passen a l'acció. Volen negociar la cessió d'alguns d'aquests pisos per a lloguer social, però, mentrestant, han donat ús a habitatges com aquest del carrer del Vidre per a famílies sense alternativa. Sandra, aquest pis que havia estat buit durant bastants mesos, ara fa poc, des de la setmana passada, s'ha ocupat. Per què? Per què heu entrat en aquest pis de la Sareb? Fonamentalment per donar un sostre a la Rajà i la seva família, que d'altra manera s'haguessin quedat al carrer amb els seus 4 menors. Havien arribat al febrer i els va agafar el confinament de pel mig, no tenen papers i al Saier no donaven resposta a les seves necessitats i ara mateix estaven en una pensió que només tenien fins aquest dimecres. Quan vau arribar del Marroc, teníeu confiança en trobar una feina, un pis, què és el que esperàveu? Buscava una oportunitat per renovar la nostra vida, ja fos aconseguint una feina o trobant un pis, perquè les condicions en què vivia al Marroc no eren les millors i volia un futur per als meus fills fora del país. Però les coses no han anat com esperàveu, també va arribar la pandèmia i de fet havíeu de marxar de la pensió on éreu. Com heu afrontat tot aquest procés? Vaig arribar a un punt en què desitjava morir. Estava estressada, tenia atacs d'ansietat, no sabia què fer perquè no hi veia cap sortida i se'm tancaven totes les portes. Què suposava, diguem, que aquest pis estigués buit durant aquests mesos? Doncs, segons ens expliquen els veïns, hi havia hagut problemes amb rates, amb entrada de coloms, estava molt deixat. La Rajà i la seva família han fet una feina increïble de netejar i d'higienitzar aquest espai. També evitem que sigui ocupat per gent més problemàtica, narcopisos, narcotraficants. I hem volgut donar-li un ús social d'habitatge, que és el que hauria d'haver tingut des d'un bon principi. Només a Barcelona, la ciutat de Barcelona, en té desenes de pisos buits i exigim a la Sareb que aquests pisos tornin a tenir la seva funció social d'habitatge. Al barri gòtic ara mateix no ens podem permetre perdre ni una veïna més i el que necessitem és que la Rajà i la seva família continuïn al barri, a la seva escola i vivint entre nosaltres.